com que en Pare i Ferran tenen unes quantes hores lliures per davant, se'n van a Xàtiva. Sembla que avui la cosa va de tradicions. Coneixeran el cantaor Pep Gimeno, també conegut pel seu malnom, Pep Gimeno Botifarra. Vale. Anem com els cucs de pi. Jo no me'n recordava d'això. No, darrere de l'altre. Tu ens has d'explicar com va ser que un dia vas dir... Vaig pels pobles a preguntar si se saben cançons, si se saben refranys. Això és una locura, no? Una cosa de gent jove, no? De gent jove? Que... No eres tan jove, no, quan ho vas fer? Sí. 35 anys. Vaig començar a cantar al carrer. I d'ahir començaré amb la recerca d'anar a casa Esguelos, en un caset que veia un caixó de taronja així de gran, no? I anàvem a totes les cases, a tots els pobles. I què passava? Pues que quan anaves a casa, a ca la tia Emilieta mateixa, pues mira, pues així també... Una... M'encanta Emilieta, fer anys, perdona, eh? Que fer anys, Emilieta és Emília. Però fer anys que no havia sentit Emilieta. I Miliues. Miliues no ho coneixia. La tia Emilieta era el més gran del món en la cultura popular. El que passa que partitura, zero, res, eh? Conforme se sentia, s'anava d'això. El que passa que els homes cantaven més cants de faena. Cants de batre, cants de llaurar, cants de segar... És el que... Això. Les dones més cant de conte. I molt picants, no? Les dones? Sí. Perquè quan no es podia dir, cantant quedava bé. A Mallorca jo també he sentit de vegades unes cançons, però... Berres. Sí, jo tinc compte ara... Pues us has de contar alguna. M'han dit que t'has alabat, m'han dit que no m'has buigut, no t'untaràs la cabrassa i en l'enguent del meu canut. Ja tu que t'ha entrat, ja mi que m'aixit, una botifarra i una botifarra per baix del melí. Ja tu que t'ha entrat, ja mi que m'aixit, una tomaquera i una tomaquera i a la punta del dit. Hola. Que bo. Jo cantava la tia Emilieta. Aquesta? I era molt beateta, però es ria. Però això, li agradava, clar, ella li agradava. Quina gràcia, no? Molt beata, però feia... No, però li agradava. La meva Maria Amparo, no? Hi havia una casa que fa cantoner, la xica d'allí festejava en un xic foraster. Ah, sí? I ara s'ha sabut que la xica molt grossa s'ha fet. I és que l'han fotut i la xica va tindre un xiquet. Hola, sí, eh? M'emociona. Ja veus, m'emociona. Que cosa. A que no ho hagués pensat mai, no. M'emociona? No. Pues a mi m'emociona quan sento això. Perquè ho has sentit sempre. Sí, perquè jo ho he sentit, però no tenia consciència que això formava part de la meva cultura, entens? I ara quan te ho sent, no puc evitar, pam! Bueno, això és del sol, eh? Però això m'emociona, això de tot el que fa ell. Mira. Mare de Déu, quanta botifarra. Fes-li foto. Fes-li un retrato, que diem a volar. Fes-li un retrato. T'ho juro que sí, eh? Tomaca, cigrons... La cabeça d'alls. Piloto, la cabeça d'alls. Jo he estat a Barcelona, en la Diada, a l'Arc del Triomf, allà hi n'hi ha 8 o 10.000 persones cantant la malaguenya. Jo dic, si la tia Emilieta alçara el cap i vegera això, diria, es tornaria a morir. Els uns... Ole, Paco! Mira. Passa. Quant de temps? Home, tot bé? Si tens l'Amparito. Què t'has perdut? El Gimeno Botifarra, el coneixes? Ah, que vos conec. I el Mirador. Presentant, no? Una miqueta. Perquè m'agrada la companyia. Perquè tu ja te'n diries, no? Ell m'ha dit una cosa, m'ha dit... No t'ofenguis si pots. Però no has nascut, per... Què pot ofendre? També és trico con solibrico, no? Jo no soc machista igual que Ferran, eh? Però què té que veure ser machista amb això? No, però que no considera tu menys, no me l'expressis. Però que és evident! Però tu, Valera, però que... Tu creus que jo m'hauria d'ofendre? Tu creus que jo m'hauria d'ofendre? Que m'hauria d'ofendre per no saber jugar a pilota? Ho ha dit humildament. La veritat no deu ofendre. No! Però com vols que m'ofengui? Però que no. Ella serveix per escriure. Jo per jugar al raspall. Cada un d'ell. Que maestrico con su librico. One, two, three. De la flor de la farina, de la flor de la farina, de la bromera del vi, s'ha fet quatre bocaors, pepetala del morquí, de la flor de la farina.